Gràcies, senyora presidenta. Molt bona tarda a tothom. Avui, senyora Belarra, hem estat parlant molta estona, al matí també, tots els membres de la Comissió d'Habitatge. Avui i aquesta tarda doncs, seguim amb més. No, segurament molts estaríem d'acord que ni les ocupacions són el problema per l'habitatge, ni els rentistes tampoc. Són molts i variats i complexos els problemes que tenim actualment en habitatge. I darrerament és cert que en aquest hemicicle, a les comissions, en parlem molt, tots sabem la gravetat d'aquest problema, però també és cert que lluny de millorar aquests darrers anys, 5, 10 anys, doncs de fet cada cop està empitjorant molt més. Segurament degut a aquestes propostes darreres, que són més ideològiques a vegades que no pas útils, perquè jo crec que si preguntéssim als ciutadans si els darrers 10 anys hem millorat en polítiques d'habitatge i d'accés al lloguer, coincidirien que no, i en polítiques d'habitatge relatives a la venda també coincidirien que no. Per tant, crec que aquest tema és diàfan i que el problema el tenim i el tenim a sobre. I el que és pitjor és que amb alguns d'aquests invents estrambòtics que s'han fet darrerament, això ara ja no només afecta els col·lectius més vulnerables, que ja era gravíssim. Era gravíssim que la gent més vulnerable no pogués tenir la protecció que es mereix. És que ara a sobre s'ha aconseguit universalitzar els problemes d'accés a l'habitatge. Ara ja els tenen tothom, d'arreu, de qualsevol classe, excepte els rics, esclar. I escoltin, que ningú, ni menys jo, proposaria que abandonessin els seus postulats ideològics, òbviament, però en ocasions, i aquesta crec que n'és una, possiblement sí que s'han de superar aquests posicionaments ideològics si es volen aportar solucions útils, útils per resoldre el problema, per tant, útils per la gent. I per fer-ho és imprescindible treballar, ho he dit manta vegades, amb dades i amb rigor, per una banda, i deixar-s'hi la pell. I a la proposta d'avui vostès no han fet ni una cosa ni l'altra, em sap greu. Respecte a deixar-s'hi la pell, per què ho dic? Doncs perquè després d'haver escoltat una llista enorme d'experts i expertes en termes d'habitatge en la Comissió d'Habitatge, doncs vostès no s'hi han escarrassat massa gens amb la seva proposta, s'han limitat a copiar, i encara amb algun error, la proposta d'una única associació de les desenes d'experts que van comparèixer. I no diuen res, ni una paraula de tota la resta, desenes d'experts que proposen mesures completament diferents de les que avui aporten vostès. Llavors, no sé, realment s'ho estan mirant en sèrio tot això? O venen aquí a fer proclames propagandístiques? Jo he de dir que estic una mica d'acord amb el que acaba de dir el company del PSC, perquè sembla més feta aquesta proposta per quedar bé amb aquesta associació que no pas perquè vagi bé. Respecte a treballar amb rigor, ho repeteixo, els experts coincidien en moltíssims aspectes i en moltíssimes propostes, des d'inversions robustes i continuades en termes d'habitatge. Vostès això res, sembla que no els interessi que se destinin quantitats importants per destinar-lo a aquestes polítiques, com també moltíssims d'ells parlaven que calia aportar estabilitat i seguretat en tot aquest àmbit, que aquest àmbit no admetia turbulències, no admetia inseguretats, i òbviament aquesta proposta ja es veu que va en direcció contrària. Me referiré a algunes de les propostes, les que tingui temps de referir-me. Primer, proposen rebaixar la quantia de tots els lloguers actuals així, un 40%. Per què un 40%? I no un 50%, com de fet proposava aquesta associació, o un 20%, un 10% o un 75%. No sé, no ho justifiquen, no sé, no s'hi posen per poc, en tot cas, un 40%, és a dir, estan proposant una expropiació encoberta, una expropiació indirecta de les rendes de centenars de milers de ciutadans que tenen un habitatge arrendat. Una expropiació encoberta, això sí, sense just preu, ni compensació, ni res, tot molt legal i molt just. Segona proposta que fan, o una altra de les propostes, prohibir la compra d'habitatge per finalitats diferents del domicili de l'adquirent o dels seus familiars directes. Perfecte. I totes aquestes entitats, organitzacions socials del tercer sector que s'estan barallant cada dia
per poder facilitar habitatge assequible als ciutadans del nostre país, de Catalunya, per exemple. Aquests, com que no és per ells, doncs res, que no adquireixin res. Perfecte, estaran contents amb aquesta proposta. I acabo, els arrendaments siguin indefinits. Però vostès, és cert, són molt més joves que jo, però bé han de saber que això ja ho va fer el règim franquista i que 7 anys després d'aprovar-se la Constitució, amb un decret que és el famós i conegut decret Boyer, es va haver de desfer aquell desastre. Deia la mateixa exposició de motius del decret que el lloguer indefinit va crear 2 dècades senceres de reducció fins a l'eliminació de l'oferta en el lloguer. I deia també que es va eliminar el lloguer indefinit perquè tota una generació de joves es van trobar amb unes enormes dificultats per accedir a l'habitatge. És això el que vostès pretenen? Perquè els joves també se n'haurien d'assabentar de la seva proposta. En fi, tornant al principi, entenc la frustració de vostès i de tots per no trobar solucions reals a aquest problema. Home, la frustració hauria de ser més important per a aquells que estan en el govern, molt més intensa per a aquells que estan al govern. I les mesures estrambòtiques, com les que vostès avui aquí proposen, i mal formulades, doncs les que de mica en mica s'han anat implementant, doncs ja es van veient fallides. Nosaltres creiem que cal actuar amb molt més rigor, amb dades certes, sense fer invents, tenint apreses les lliçons del que hem viscut en anteriors episodis i que han resultat, com el que deia, un estrepitós fracàs. Deixin de provocar més turbulències, sisplau, perquè també crea alarma aquests missatges tan poc pedagògics que vostès estan escampant. Deixin de provocar turbulències i tots plegats, fem propostes realistes, equilibrades i sobretot útils, perquè la gent no busca proclames propagandístiques, sinó que busca solucions. Moltes gràcies.